Bé, avui celebrem un dia que mundialment uneix l'activitat física i l'esport i que vol commemorar-ho, no? Però el que fem és posar avui una mostra d'un projecte que ja portem un temps fent en pràctica, que es diu Activa't. El que pretén és que d'una forma informal ens trobem en un espai públic perquè 2 dies a la setmana es faci una activitat física. I el que volem aquí ensenyar és que els beneficis de l'activitat física, també de l'esport, però sense arribar a una pràctica tan intensiva, són evidents en tot, però també ens influencien positivament en moltíssimes més coses, ens ajuden a relacionar-nos amb els altres, a sortir de casa, a conviure, i ens ajuden a disfrutar d'una ciutat i de tot el que la ciutat ens pot oferir. Por ejemplo, en China se practica Tai Chi desde los 5 años y lo van haciendo hasta que se mueren. Es decir, cada día van haciendo como un desayuno. Es decir, ellos se levantan, hacen su Tai Chi de 10 minutos, media hora y luego pues hacen el día normal. Que me relaja moltíssim perquè passo bé i bueno, estic contenta, sí. Yo estoy contenta porque ya para las personas que estamos en casa, que no tenemos ningún aliciente, si el ayuntamiento hace cosas, será a lo mejor otros bailes, otras cosas, pues va muy bien para las personas. Hombre, beneficios pues se nota un poco mejor, se anda parece que un poco más ligero y va mejor. Tengo osteoporosis y artrosis, entonces el médico me dijo que me iría muy bien. Me costó encontrar el sitio y al final encontré dónde ir a hacerlo. Me daba un poco de cosa venir, pero al final me ha decidido y aquí estoy.